Us presentaré a la Mònica, no té cartellet, però es diu Mònica Solana, és companya de l'àrea de gestió del coneixement. I bé, gràcies primer de tot a la Direcció General de Transparència i Dades Obertes per oferir-nos la possibilitat d'explicar-vos la nostra experiència en la generació o en el projecte que li diem de dades obertes. Nosaltres, el SOC, som el Servei Públic d'Ocupació de Catalunya. Som un organisme autònom depenent del Departament de Treball, Afers Socials i Famílies. I el nostre objectiu, no, és que les persones que cerquen feina la puguin trobar gràcies a les polítiques actives d'ocupació. Us explicaré la nostra experiència a partir de què passava abans del 2008, quina va ser la nostra aposta com a organització. I bé, com tots coneixeu, tots els que treballeu a un departament, i fa 20 minuts que parlàvem d'això, tots fem les memòries anuals. Les persones que han de fer aquestes memòries tenen realment una feina ingent. Cada any que arriba aquell correu que comentaves, no? Es posen a treballar recollint dades, explicant com, d'una manera molt planera, què fem en les nostres organitzacions, i això ha sigut, diguem-ne, el previ a el que serien les dades obertes que nosaltres posem a disposició. Aquestes memòries continuen existint en PDF, en les nostres webs, i bueno, ha sigut inspiració per treballar en aquest primer projecte que us explicarem. La direcció del SOC aposta clarament en les dades obertes, no només per la llei de transparència, sinó perquè considera que hem de caminar cap a aquesta direcció, i així ens ho han encomanat a nosaltres. Bueno, nosaltres i a tota l'organització, perquè tots els que treballeu amb dades sabeu que vosaltres sou els promotors, però qui té les dades, qui té el coneixement per poder treballar-les, són cada una de les unitats, cada una d'una manera o altra han estat treballant i amb el seu esforç treballant en una direcció, però no des d'una visió global, per poder donar aquesta informació de forma transversal. I són els que tenen el coneixement realment. D'acord? Per això ens trobem moltes vegades, com comentava abans també la Núria, no? Moltes dades aïllades, moltes dades que no estan estructurades, amb un llenguatge propi de l'organització, que això és fruit de la transformació analògica digital de l'administració i de qualsevol empresa. D'acord? Aquestes dades dificulten la visió global, que en molts casos és el que necessitem per generar un coneixement propi d'una organització. D'aquí que ja des de l'any 2015 es comença a pensar en elaborar una plataforma analítica que nosaltres l'anomenem BISOC. No hem sigut molt originals, no? BI de... però aquí el tenim. De què es tracta, llavors, d'utilitzar dades d'ahir d'avui, no? Com posem aquí, per prendre decisions? Aquestes decisions les hem anat prenent també, com abans que existís això, amb un esforç que al final només genera un producte que té una vida molt limitada. El crear plataformes analítiques, el crear dades estructurades permeten aquesta reutilització, i aquest esforç no només serveix per un dia o per un mes, sinó té una vida molt més sostenible. No? Bé, aquí, quan ve a l'hora d'implementar el BI, el que ens vam trobar, la nostra organització, és que teníem que fer un encaix, teníem que fer un puzzle o un cub de Rubi, és igual, perquè teníem tota una sèrie de sistemes transaccionals elaborats de forma molt coherent, molt precisa per a l'entorn de treball. No? Teníem, doncs, dades de polítiques de formació que estaven
en el que diem GIA, dades de polítiques d'orientació i d'intermediació que estaven en aquests sistemes, en SICAS, i altres sistemes que recollien tota una sèrie d'informació de cada un dels àmbits de les polítiques d'ocupació. Les polítiques d'ocupació també el que tenen és que tenen un caràcter molt heterogeni. Com un exemple, no és el mateix una contractació d'una persona que una formació especialitzada d'unes 200 hores, no és el mateix, o una orientació que és tot un procés. Per tant, posar tot en un mateix sistema també requereix buscar aquestes codificacions o aquestes expressions per saber comparar una política amb una altra, perquè si no la lectura pot ser molt errònia, no? I d'aquí estic totalment d'acord que hi hagi d'haver metadades, hi hagi d'haver documents que expliquin clarament què és el que estàs analitzant amb aquelles dades. Bé, quan ens vam decidir a obrir les dades i enviar-les al portal de transparència, ens vam posar una data límit, perquè sempre les volem tindre millor, volem incorporar més informació i sempre surten inseguretats, no? Però ens vam posar una data, llavors vam prioritzar el fet de tenir el dataset a la visualització. Vam decidir quin dataset, teníem la memòria, volíem que es visualitzés també la informació que sortia a la memòria de forma territorialitzada i vam decidir obrir les dades amb informes territorials. No només volíem que estigués en el portal de transparència, sinó també en la web del SOC, perquè necessitàvem que es pogués contextualitzar aquesta informació i ens generava més seguretat. Per això vam publicar aquestes dades amb unes visualitzacions que no van ser la nostra prioritat. La prioritat era tindre les dades en un format CSV que poguéssim cada any, perquè la inversió és anual, cada any poguéssim publicar-les i vam deixar en segona priorització la visualització. Vam intentar, som un equip petit, crec que tots els que ens dediquem a això som equips petits, vam intentar fer aprenentatge de les eines, però vam decidir que no, que primer el fitxer i després ja milloraríem. Amb això vam publicar l'any 2018, el juliol del 2018, les dades que us mostrarà la meva companya, la Mònica, tenint el compromís d'una periodicitat anual. Bueno, com bé comentava la Laura, jo us ensenyaré la nostra pàgina amb les dades obertes. Sí. Us he deixat el link directe a les dades obertes del SOC, però us ensenyo en un moment com accedir-hi. No sé per què això està molt gran. Més petit, potser? La visualització de la pantalla més petita. Estos són coses del directo, eh? Com és així, potser? Una mica més... Vale. Sí, perfecte. Es veu bé, no? De totes maneres? Vale, perfecte. Aquí és una mica diferent. Aquí, mireu. Es veu? Aquesta pàgina surt una mica diferent a quan vam fer la presentació, però és igual. Veieu que dins de la pàgina del SOC hi ha una pestanya que posa dades del SOC. Cliqueu aquí i surt la pantalla que us volíem ensenyar, que és on està tot el que es comentava la Laura. D'acord? Aquí el que teniu principalment són tres tipus de visualitzacions. Una que és la consulta de dades per àmbit, una consulta de dades per territori i un mapeig de la inversió per comarques. Aquí, a primera ullada, us podeu trobar un trimap amb la inversió per àmbit, d'acord? Nosaltres el foment d'ocupació,
qualificació, orientació professional, us poseu a sobre i podeu veure-ho i podeu classificar per anys el tipus d'inversió que voleu veure. D'acord? És molt senzilla, com us comentava la Laura, però el que volíem era que fos entenedora, que el ciutadà pogués accedir de forma ràpida i com veieu aquí us podeu descarregar el fitxer en format CSV. Ara us ensenyarem una mica per sobre les visualitzacions. Aquesta seria la d'àmbits. És una visualització, com veieu, també molt senzilla, de volum, on els més grans són els que més inversió tenen. Aquí podeu classificar també per any. Teniu la inversió total per any repartida per àmbit i aquí podeu fer filtre per any, per servei territorial. Nosaltres dividim tot el territori en 6 serveis territorials. Podeu escollir potser el que vulgueu. A mi m'agrada agafar territoris petits perquè potser es veu... No sé. Aquí teniu les comarques, d'acord? I per municipi. També podeu escollir l'àmbit entre tots els que hi ha. Feu una cerca i us surt el detall. Amb la qual cosa, si voleu una cosa molt concreta, la podeu fer servir. Si voleu una cosa que tingui un abast territorial més ample, també us ho facilitem. Sempre posem la resolució de la convocatòria perquè per nosaltres és molt important. Depenent de la resolució, també l'atorgament i els destinataris, en aquest cas les persones beneficiàries, també són distintes. D'acord? Aquí podeu accedir a la resta de visualitzacions que hem comentat abans sense tenir que tornar a la pàgina inicial. En aquest cas, la consulta per territori us la presentem una mica diferent. Aquí teniu els 6 serveis territorials amb la inversió total per l'any. Podeu fer el desglòs un altre cop per any. Sempre tenim fins al 2015, és el més antic que tenim. Això sí, no tenim dades més antigues. Estructurades, bé. Vale. Aquí podeu fer exactament la consulta per lo mateix, però aquí el que afegim és la comparativa amb Catalunya. D'acord? Que això està molt bé perquè teniu la referència total i aquí podeu jugar, o el ciutadà pot jugar, amb tota la informació, o bé de servei, o bé de comarca, o bé de municipi. I sempre per àmbit. Si us poseu sobre, aquells que són més petits us donen la informació. I el tema del mapa, doncs, és un mapa d'inversió marcat per colors i servei territorial, no té tampoc molta cosa, espero que funcioni. Tinc una mica a encarregar. Aquí ens han ajudat, no? Sí, aquí hem comptat amb l'ajuda de l'Adrià i l'Alejandro, que me l'ha dejado, l'Alejandro, aquests dies. Bueno, i aquí tenim, bàsicament, sempre fem el mateix. Any, servei territorial, aquí teniu la demarcació més en color, que aquest mapa està molt xulo. Treballem amb Carto nosaltres. I, just, i aquí teniu també la inversió total, aquí podeu seleccionar, canviaria el mapa, d'acord? I sempre amb la inversió i persones destinatàries total. I continuem? Els has ensenyat, no?, que es pot descarregar... Digue'm? Es pot descarregar el fitxer, si no us ho ensenyat, veritat? Bé, cap a... I què és el que farem, no? Cap a on anem? Vam començar... vam començar aquesta línia de dades obertes i quin és el nostre objectiu en l'any 2019 i cap endavant és primer formar-nos. Nosaltres ens hem format ara en visualització, no només en productes que generen visualització, com si necessitàvem aquesta conceptualització. La guia ha sigut també de visualitzacions de la Generalitat, ha sigut també una eina i les persones que han treballat en aquest projecte són els que han sigut els nostres assessors. Crec que és important. Previ a l'utilització de l'eina, de les eines, estem formant-nos amb eines com el Power BI i altres, no? Perquè el producte que també que tenim per la plataforma analítica té també una eina de visualització. També l'Excel també ofereix tot un recorregut en temes de visualització. En Carto, per descomptat, ja que així no tenim que estar sempre a ell.
I sobretot el que fomentem una mica és crear aquesta xarxa de tots els que utilitzem aquestes eines per donar-nos suport, que nosaltres ens hi hem sumat, i preparar més dades obertes. Això tenim per objectiu aquest any un altre, esperem poder-ho fer, no? Un altre dataset i anar a fer aquest recorregut. I bé, aquesta és la nostra experiència. Si necessiteu qualsevol cosa de nosaltres, doncs aquí estem, a la nostra adreça, i moltes gràcies.